Sempre que he parlat amb els meus avis sobre la guerra, tots han arribat a la mateixa conclusió, que la guerra no porta res de positiu. Sempre ha hagut fam, por, famílies separades, una època molt dolenta. Però de tot el que m'han explicat sempre m'he quedat amb la història del meu avi patern. El meu avi patern es deia Joan i va néixer a Súria l'any 1925. De fet, jo també vaig néixer a Súria. Doncs quan va esclatar la guerra, ell tenia uns 11 anys. I sempre em comentava que allà al poble hi havia com una mena de patrulles o escamots que es dedicaven a buscar gent que tenia pensament de la república. Però ell mai deia republicans, sempre els deia com els rojos. De fet, aquestes patrulles anaven casa per casa, ja sigui perquè simplement hi havia un xivato que ho comentava o perquè se sentien veus pel poble. Anaven casa per casa, buscaven els rojos, els agafaven, sense dret a rèplica ni a judici ni a res, i se'ls emportaven. Però bueno, tothom sabia que emportar-se'ls volia dir que els mataven i els assassinaven. Doncs bé, el meu avi em comentava que el meu besavi i el meu rebesavi van tindre de marxar de Súria, van agafar les coses que tenien, 4 coses ràpides, i van tindre de marxar i exiliar-se cap a França. Camí cap a França van arribar a un poblet que es deia Anglès. És un poble que queda per la zona de Girona, de Vic. Doncs allà el meu rebesavi ja estava una mica malalt i allà doncs va morir. Va morir i el van tindre d'enterrar. El meu besavi va poder arribar fins a França i un cop a França doncs va poder escriure cartes a la meva família, o sigui, al meu avi i la seva esposa. Però un dia, de cop i volta, va deixar d'escriure cartes. I clar, el meu avi sempre m'ha explicat que ben bé no van saber el que li va passar. No van saber si van ser els nacionalistes que els van matar o ben bé el que va passar. I sempre li ha quedat aquella espina de saber què va passar amb el seu pare. De fet, abans que morís el meu avi, doncs una vegada vam anar al poble d'Anglès i vam estar visitant el lloc on ell creu que van enterrar el seu avi. I aquesta és la història de la guerra que a mi m'han dit.